després de l'última actuació que va ser a gener, farà ja quasi 6 mesos, tornar-se a ajuntar i així al Museu València de Tecnologia tornar a presentar empremtes, pues és un goig, perquè ja és un festival consolidat on han passat i passen grans artistes. Jo des de ben menut he fet cant d'estil, ja que al meu llarg familiar hi havia gent que cantava aquest tipus de cançó, i des del 2012 fins ara he anat entrant en altres tipus de cançons, jotes, fandangos, habaneres, i coneguent a gent tant com Eliseu Parra, Pejino Botifarra. Llavors, en el meu primer disc que volia fer en solitari, volia juntar tot això que coneixia d'altres llocs i plasmar-ho i que cada músic te deixarà la seva empremta. En aquest treball participen 22 col·laboradors, com he dit, Pejino Botifarra, Eliseu Parra, Efren López, Vanessa Muela, Pachi Ferrer... Per tant, jo penso que està representada tota la península, ja no m'he eixit un poc que només d'ací la música del nostre territori, i estan representades les grans figures del folk. Per a nosaltres, l'Etnomúsic, o el Museu València d'Etnologia, és una gran plataforma que sempre està al voltant de la música tradicional i les tradicions. Jo molts anys vinc ací a fer els teus patis el dia del cant d'estil, i per a mi tornar ací, i sobretot juntar en els meus companys, en els meus amics i músics, i damunt en tots els components a la formació màxima, i vinc d'ací a presentar-ho a la ciutat de València, després de tot el que hem passat, la veritat que és un goig.